El projecte de la Via Tortosina és un recull gràfic de les empreses i comerços i entitats de, després de la guerra, des de l'any 1939, quan aquí a Tortosa, el 12 de gener abandonen la ciutat els últims republicans, fins a la primavera del 79, quan es convoquen les primeres eleccions municipals, que guanya Victoriano Peralta. He realitzat més de 300 entrevistes i he anat casa per casa buscant tot tipus de documentació, a banda dels arxius que sempre visiten els historiadors, com l'arxiu molt important, l'arxiu de Tarragona, impressionant. Després el d'aquí també, el de Tortosa, també he anat a la Biblioteca de Catalunya, a Sant Cugat i a d'altres arxius. Però bàsicament m'he dedicat més a l'arxiu particular. L'emprenedorisme tortosí, com ha dit l'obradora, la Maria Pilar Cid, era impressionant Tortosa, i situar en un mapa totes les coses que havien seria impossible. Va ser un moment després de la guerra de gran emprenedorisme. Més que emprenedorisme, és que es tenia que viure, es tenia que sobreviure, i no havia data. Es tenia cadascú que inventar-se coses o continuar les tradicions familiars. Este llibre és bàsicament per al públic de Tortosa, és la gent d'aquí la que entendrà el contingut de tot el llibre, com avui hem vist a la presentació, on al final, al fer el vídeo, la gent, al veure la gent coneguda, els carrers i tot, havien una gran expectació. I pel que he vist, la resposta del públic i de la gent ha estat molt bona. Alhora, ara que estic firmant llibres, veig que hi ha molta gent que ha comprat llibres.